Nois, segons el mapa, les nostres cases ideals haurien de ser just aquí. Oh, allà hi ha la meva casa ideal! Té molt bona pinta. Me la quedo. I aquesta casa no es veu tan maca com la vostra. Està plena de paneroles i brossa. Oh, és horrible! Bé, mireu cap allà. Me la quedo. Oh, ni parlar-ne. Una casa tan bonica hauria de ser meva. Oh, me la quedo per mi. Oh, no! Oh, així que em queda la casa de por amb les paneroles. El repte de les cases del mateix color, som-hi! Noies, no us preocupeu, ho he demanat tot. I aquí tenim el nostre lliurament. Genial! Desempaquetem les caixes i comencem a preparar les nostres cases. Oh, què és això? Una rata a la meva propietat? Mike, neteja-ho, si us plau! Oh, molt millor. Oh, aquesta rata es veu bufona! Tinc tanta pols! Veig que tothom està començant amb les seves cases. Jo ja sé què fer. Oh, Emma, ho sento. Emma, calma't! D'acord, deixa que et donaré un premi. I jo tinc la idea perfecta. Mireu això! Mola! Sí, fora d'aquí. És la meva casa. Ara la pintaré de blau. Ja ho tenim! Mireu aquesta teulada! Mola! I farem una mica de decoració per allà, també. Això és una pista de curses per als meus cotxes xulos. I podem posar una bandera aquí, perquè tothom sàpiga qui viu aquí. No em passa res dolent. Només volia posar marcadors grocs per la casa, però no ha funcionat. Intentem-ho més. Oh, molt millor. Ara he d'inflar un globus. Som-hi! Faré la casa més bonica del món! Uau! D'on ha sortit això? Mary, és el teu globus? Mary, tens una casa preciosa! Emma, has vist la casa de la Mary? Oh, els nois ja han decorat les seves cases. Què he de fer jo? Ah, clar, tinc una catifa rosa a la meva caixa. Vinga, va! Ai! El meu dit! No és tan fàcil com em pensava. Tot i que conec algú que em pot ajudar. Els constructors ho poden fer tot, oi? Hola! Em podeu donar un cop de mano? Oh, perfecte! Com és que no havia pensat a trucar-vos abans? Això és molt més ràpid. Oh, quin cor tan bonic! Oh, perfecte! Ah, sí, us he de pagar. Tinc molts diners, així que... Apa, aquí teniu. Ciao. Adéu-siau! Què us sembla la meva casa? Mola? Quin plàtan més bo! Espera! El puc posar a la meva gespa i fer créixer un plataner. Oh, mireu això! El meu plataner ja ha crescut! Té un aspecte increïblement desitjable. I em puc relaxar aquí i prendre el sol. Un barret i un còctel gran i deliciós. Perfecte! What? Uau! A la Mari li creixen plàtans a la gespa i jo tinc molta gana. Un moment. Tinc una gran idea. Podria fer una pista de bàsquet. M'ho passaré molt bé aquí. Al cap i a la fi, sóc un jugador de bàsquet professional. Fins i tot m'han convidat a tornejos on vam quedar tercers de 3. Cool! El tir de la casa. Emma, ho sento.
Em pots passar la pilota? Què? Com ho has fet? I he de muntar un gronxador de gespa. Suposo que no és tan difícil. Uau, ho he fet! Mola molt! Deixaré que la meva joguina preferida es gronxi. I aquí és on anirà la meva bústia bonica. Definitivament li falten uns adhesius bufons per fer-la més maca. Què fa allà? I què fa en Mike? Espera. Oh, a veure... Oh, jo també vull una bústia! Se m'acaba d'acudir una idea. Convertiré aquesta bústia groga tan senzilla en una cosa increïble. I posarem unes flors per allà. Preciós! Què? Les noies han fet les seves bústies? Jo també en vull una. Aquesta bústia blava es veu una mica avorrida, però tinc una idea. Posem-hi un dinosaure. Mola. Oh, hola, Carter. M'has portat cartes? Oh, uau! És d'Àfrica? Gràcies! Un plaer haver-te ajudat. I tinc una cosa per vostè, senyor. Oh! Ai! M'ha mossegat la teva bústia. Et penses que fa gràcia? Doncs no hi ha cartes per tu. Bé, qui és aquesta dona tan maca? Estàs increïble! Oh, ets tan bonica! Oh, tinc una carta per tu, reina de la bellesa. Uau, gràcies. Vigila on trepitges la propera vegada. Veig que tothom ha tingut temps de decorar la gespa. I és hora de decorar les vostres cases per dins. Uau! Mike, què fas? Pintaré la meva casa de blau per dins. Mola! I posarem una catifa d'escuma blava a terra. Què més faig? Ah, clar! Necessito un prestatge per totes les meves pistoles i joguines. Queden molt bé aquí. Genial! Huggy Wuggy, vigila les meves joguines. Ara he de penjar a les parets un parell de diamants que vaig trobar fa poc al Minecraft. Ah, la taula de dinamita. Perfecte. I necessito un lloc per a la meva nova rata de companyia. Li diré Jack. Ens farem una zona de jocs. Genial! Mola molt! Uau! En Mike ha fet una feina molt xula decorant la seva habitació. Crec que jo també hauria de fer una cosa així, però amb el meu propi estil. Primer anem per les parets. Definitivament necessito una mica més de rosa aquí, i el meu esmalt d'ungles rosa m'ajudarà amb això. Molt bé. Tot es veu tal com jo volia. Awesome! Mola! I ara, un parell de núvols roses i fotos amb el meu xicot. Som-hi! Oh, ens veiem tan monos junts! Aquí és on la taula encaixarà perfectament. I la meva decoració bonica. Oh, sí! Una mica de música mai no fa mal. Em pentinaré aquí i cantaré. Vola! Ah, increïble! I aquí tenim el meu gatet. Oh, ets el gat més increïble del món! T'estimo! Tothom ja ha fet les seves habitacions i jo no. Oh, això s'ha de canviar de seguida. He de pintar les parets del meu color groc preferit. Vull una habitació assolellada perquè sempre sigui càlida i positiva. Oh! Oh, és tan bonic! Ara, seguim. Necessito una mica de sorra per sentir-me com si fos a la platja. Oh, mola! I el meu ànec bufó. Tu aniràs a la paret.
Aquí hi ha tot un prestatge de les meves joguines preferides. Hola a tothom, us estimo a tots. I després hi ha un racó on puc dibuixar i tocar el meu ukelele. I aquest quadre quedaria molt bé just aquí. Mireu això. És una foto meva i del meu gos Jerry. Jerry, digues bup bup. És tan bufó. Aquí tens el teu lloquet, amic. Jerry, vols un os? Vols un os? Apa, aquí tens. Bon noi. Aquestes cases són increïbles. Nois, ens veiem molt aviat. Adeu.